A mi, la primera vegada que vaig veure aquesta fotografia també em va sorprendre, perquè pensava, aquesta fotografia és molt diversa, moltes cultures, molts països, però tenen una cosa en comú. Vull dir, tots han sigut, són o poden ser clients dels nostres restaurants. I nosaltres no ho sabem i moltes vegades no ho sabrem. I perdoneu a partir d'ara que encara que jo no soc cuiner, no tinc un restaurant, parli amb el sector de la restauració en primera persona, perquè m'hi sento molt identificat. Per tant, vull començar centrant amb la figura clau de la restauració, el client. I per què el client és clau? Bàsicament per dues raons, són moltes més, vull destacar dues. La primera, és clau per la sostenibilitat del nostre negoci. Sento dir-ho d'una manera tan pragmàtica, vull dir, és qui paga les factures. Vull dir, la cuina és un art, la restauració és un servei, la restauració, a part de tot això, és un negoci. I sense aquest negoci no paguem les factures, no paguem les persones, no podem innovar, no podem ser competitius. I d'això el centre és el client. El talent l'hem de retenir. Si tenim bona gent a la nostra sala i sabem que això és clau pel nostre negoci, hem de saber retenir-los. I això passa moltes vegades per lo que és una bona selecció i una bona formació. I quan parlem de selecció i de formació, moltes vegades parlem, en termes genèrics, de temes de competències. S'ha parlat abans, les soft skills i les hard skills. Hard skills, competències específiques, competències més tècniques, més objectives, depenen molt de la maquinària, dels utillatges, del lloc concret. Relativament fàcil de formar, vull dir, es poden veure, vull dir, i són importants. Soft skills, la literatura parla molt amb el sector dels serveis. Són les que són competències transversals, competències blandes, que es diuen a vegades. Són poc tangibles, però són les que realment fan que un client marxi satisfet o no. I són molt difícils de formar. Vull dir, és molt difícil formar-ho a través de mecanismes més tradicionals. Parlem, per exemple, del treball en equip, de l'autoconfiança, de la comunicació, parlem de l'empatia, de l'assertivitat, de la personalitat. Podríem dir moltes competències que són les que realment al final ens faran, diguem-ne, que una persona que surti del nostre restaurant surti satisfet o no. I amb l'apartat de recomanacions parlava de la necessitat d'una formació més pràctica. Les escoles d'hostaleria avui en dia estan fent una feina excel·lent, molt pràctica. És a dir, podem aprendre de la simulació, podem aprendre de la reflexió crítica, podem aprendre del que s'està fent amb el learning by doing per aprofitar-ho per millorar el que és la formació, sobretot de les habilitats blandes a la restauració. La resposta és sí. I acabo amb el títol de la ponència. Vull dir que em servirà una mica com a resum. La metodologia de la simulació com a eina de millora a la formació de les competències dels equips de sala de restauració. Vull repassar una mica les paraules importants d'aquest títol. Restauració, equips de sala, fonamentals, competències, sobretot les competències, les soft skills, les competències blandes. El que és una eina de millora. No volem substituir cap eina actual. Volem aportar una eina nova aprofitant la tecnologia que ara tenim i fa uns anys no tenim. I amb això estem creant una metodologia que espero que sigui útil per tots i si tot va bé l'any que ve la tindrem disponible. Moltes gràcies.